Falten algunes persones, com veieu, i per nosaltres hi ha dues figures noves, algunes estan aquí i unes estan a la web. Una és la figura del portaveu de la Junta Directiva. La Junta Directiva de l'Orfeó Català té que fer tantes coses que tingui motiu per estar comunicant permanentment allò que fa, convenis, col·laboracions, acords, concerts, etc. L'altra figura és el comissionat dels cors i de l'escola coral, l'Elisa Moreno, una excantaire, i falten tres vocalies, les territorials de Lleida, Tarragona i Girona, que no les vam poder desenvolupar, trobar gent degut a l'avançament de les eleccions. I les altres dues vocalies que falten són dues vocalies que tenim pensades pels cors que no són el cor de l'Orfeó Català, que són de majors d'edat, que això són el cor jove i el cor de noies. Us hem de dir que nosaltres pensàvem que podríem contactar amb aquesta gent durant el període de constitució de la candidatura, no va estar possible, tampoc ha estat possible ara. Tant la Junta Directiva com la Mesa Electoral ens ho han impedit. Ens ho han impedit a través d'una denúncia que nosaltres considerem falsa, totalment inadequada, de la que no hi ha un paper escrit, que no ens el donen, un cúmul de despropòsits que malauradament us enterareu pel mitjà que toqui. Com veieu, hi ha dues persones que estan fora de la nostra candidatura i és una d'aquestes coses que aquesta Junta Directiva diu que no passa, però que nosaltres diem que sí que passen. I aquestes dues persones no estan a la Junta Directiva perquè no tenen 2 anys d'antiguitat. I com se'ns va acudir posar algú que no té 2 anys d'antiguitat? Doncs mireu, perquè quan vam anar a consultar-ho no ens van deixar consultar el llistat. El llistat de socis per la protecció de dades no es pot consultar. I jo que he vingut aquí mitja dotzena de vegades i les tinc totes acreditades per cartes, inclús amb fotos amb el director dels serveis jurídics i el director de seguretat, perquè no prengui nota de coses que no toquen, doncs mai m'han donat un llistat amb la data d'antiguitat, amb el número de soci ordenat per número de soci i data d'antiguitat. I, clar, amb el Josep dèiem, escolta, tu quan et vas fer soci? Doncs jo vaig demanar-ho al febrer del 2012. Febrer del 2012, doncs probablement sí, que al maig del 14 estaràs. Doncs no. Al Josep li falten 9 dies per tenir els 2 anys d'antiguitat, perquè ell ho va demanar. Però la Junta Directiva que va aprovar la seva admissió, cosa que no depèn del Josep, es va reunir cap al 29 de maig del 2012. I d'altra banda, una altra cosa que no depèn del Josep és que la Junta Directiva que va decidir convocar les eleccions es va reunir el 22 de maig del 14. Per tant, falten 9 dies. I el Josep, que entrarà a la Junta Directiva, si nosaltres arribem per la vostra confiança, doncs l'entrarem i l'assemblea ho renovarà, però no pot ser membre de la candidatura per 9 dies, i perquè no, la Junta Directiva actual no ens ho va permetre consultar. Aquest és el tarannà d'aquesta Junta Directiva, i jo ara agrairé als companys que em deixin seguir amb la presentació, gràcies, i m'agradaria explicar-vos el programa. El programa el teniu a la mà, i és un programa que s'explica d'una manera relativament senzilla. Tu diràs. Jo no el conec. No em coneixes? No el conec. Pau Duran. Voldria saber qui ets. Pau Duran. No, però de què? Si ets de l'Orfeó Català, de què vens, què has fet, no sé, conèixer una miqueta la teva història. M'entens? Sí, et responc al final. Te responc quan vulguis, però és una inquietud que ja tinc. Sí, perfecte. Recordem el seu nom? Sebastià Sagret. Sebastià? Sagret. Sagret. Quedarà la resposta a la pregunta abans de que acabi. El nostre programa està orientat a 12 segments. El primer, els socis. Els socis són la part més important d'aquí. L'altra candidatura parla del Palau i la primera pedra i el 1908, i nosaltres parlem dels socis, de les persones, d'allò que fem i que podem fer aquí dins. Nosaltres tenim un avantatge, pensem que la manera que aquesta associació torni a ser una associació important és fer coses aquí dins, moltes. I bé, per això els socis hem de tenir un tracte preferent, com tenim els socis de qualsevol altre lloc. A nosaltres ens sembla necessari que algunes activitats siguin exclusives pels socis i que l'espai que gaudim nosaltres sigui exclusiu pels socis. De fet, jo sempre, quan parlem del Palau de la Música, dic, escolta, deixa de pensar en el Palau de la Música, pensa en el Cercle Excursionista de Catalunya, pensa en el Club Natació Barcelona, o pensa en el RAC, o pensa en qualsevol altra entitat associativa. Això no vol dir que el RAC no sigui excel·lent en allò que fa. Jo conec 3 coses que fa el RAC que són excel·lents. Mira, la Fórmula 1, les motos i els ral·lis. I és excel·lent. I conec coses que fa el Natació Barcelona que són excel·lents. I no per ser entitats associatives deixen de ser-ho. Detalls menors, detalls del soci, restituir la categoria de soci vitalici. És una categoria que
que nosaltres pensem que té molt sentit que estigui aquí. Els socis que han arribat a un punt d'antiguitat passin a ser socis vitalicis. Adaptarem les quotes de socis a les famílies. La presidenta Carulla, amb aquest esmentit que fa de falsetats meves, diu que ja està. Bueno, no és el mateix tenir 3 fills i pagar així tots 60 euros que tenir 3 fills i perquè siguin júniors pagar-ne 30 o 15 o 10, com passa amb moltes altres entitats associatives. Què més? L'àrea de soci a la web. Tot això que es diu que l'Orfeó és... Bé, l'Orfeó, el cens de l'Orfeó català és del segle XIX, no és del segle XXI ni del passat, és del XIX, està penjat a darrere aquesta porta, com ha dit la Gemma, amb un passadís sense llum i amb poc espai, i no està ni digitalitzat, almenys per nosaltres. El Palau estarà obert de 9 a 12, no sé, jo ja sé que està obert de 9 a 12, però el que vol dir és que el que farem és que la gent vingui a fer-lo servir de 9 a 12, que nosaltres, els socis, podem trobar-nos aquí amb els nostres amics i tinguem un lloc on estar. De fet, els cantaires d'abans de l'època de Millet, o de la junta directiva del senyor Bonet, venien, es trobaven aquí i tenien una estona per fer allò que fan la gent que són membres d'una associació, que és compartir les aficions, compartir les inquietuds, organitzar-se. Perdó, m'he deixat de dir una cosa. La nostra candidatura reconeix que les juntes directives anteriors han fet coses molt bones i molt ben fetes. I les respectarem i les mantindrem totes. No només el projecte que ells diuen social i jo dic solidari, clave 21. La programació artística d'aquesta casa és fantàstica. El senyor Oller, diverses vegades i de diferents maneres, en suports, telefònic i per escrit, li he enviat felicitacions meves. I he vingut aquí a presentacions seves. Una presentació seva de Palau Cent, del cicle de concerts de Palau Cent, aquí, fa escassament un parell de mesos. Un luxe de sensibilitat, coneixement i encert. L'únic però, eren 12 socis, perdó, eren 12 assistents. 18 potser, no me'n recordo. Socis, probablement 4. Abonats, bueno, sí, potser 6 o 8, cosa que és sorprenent que si hi hagi abonats que puguin no ser socis. Aquí mateix vaig estar en una presentació del Alfred Rodríguez Picó dissertant una hora sobre la música i el temps i explicant com Rimsky-Korsakov parlava de la tempesta, del fred, del gel, de l'estiu, del tornado, una cosa meravellosa. L'inconvenient, tornàvem a ser 10 o 12 persones. Molt bé, seguim endavant, si us sembla. Els socis són el nucli del nostre programa, però això és la massa social. I quina és l'activitat? L'activitat són els cors. I l'instrument més important de gestió d'una empresa és el pressupost. Tu pots dir que fas una cosa, però al final és quin pressupost li assignes. I avui parlarem del pressupost, que l'altre dia no ho vam fer. Doncs la secció més important d'aquí són els cors, això està clar. Hi ha clubs que tenen un nom, però que aquella ja no és la secció més important, perquè ha passat a la història. Per exemple, tots coneixereu probablement el Real Club de Polo, doncs té el nom del Real Club de Polo, però l'activitat més important que fa allà no és el polo, probablement és el hockey, el gespa... Per nosaltres els cors són la part més important. I l'Orfeó Català. L'Orfeó Català, per nosaltres tenim clar, perdoneu, que ha d'augmentar el número d'activitats i d'actuacions que fa d'alt nivell. Jo entro en el debat de si són 3 actuacions, en fan 5 o 16, de viatges a l'estranger, quan se'n fa, quin és el tracte que li dona a l'Orfeó Català l'associació. Disculpeu perquè la llum aquesta en contra m'ha lluerna. El cor jove i el cor de noies. També tenim un projecte, un programa perquè augmentin les actuacions. Restituirem la categoria de soci cantaire vitalici. Els cors, amb els que hem parlat, ens han suggerit que s'establís un procés equitatiu i transparent de selecció de veus. Ampliarem les sales d'assaig i els cantaires disposaran d'uns espais exclusius pel soci. Després us explicaré on estan aquests espais exclusius pel soci, on tindran uns vestidors, unes guixetes, begudes, dutxes i on podran reunir-se per escalfar abans dels concerts i per descansar després. Evidentment facilitarem avantatges econòmiques pels cantaires que venen aquí a assajar diverses vegades per setmana.
El cor de càmera. El cor de càmera és una peça molt important. El cor de càmera nosaltres, si comptem amb la vostra confiança, el primer que farem és canviar-li el nom. Això de que sigui el cor de càmera del Palau de la Música no ens agrada. El que ens agrada pensar és que és el cor de càmera de l'Orfeó Català. Al cor de càmera també li augmentarem el pressupost, després en parlarem i si em permeteu aniré ràpid perquè inquiri tota l'estona que em queda. L'escola coral. Els cors de l'escola coral augmentarem, i no vull que això sembli una subhasta, perquè és difícil competir en una subhasta quan no tens informació i quan l'altra candidatura fa tota la seva explicació en percentatges. Jo, si m'inspirés en el programa de la presidenta Carulla, de la candidata Carulla, diria, doncs tu dius un 33, jo un 62. Però bueno, això hi ha que posar-li números. Anem a veure altres segments d'aquesta associació. Els cors del projecte Claver 21. Com he dit, per nosaltres aquest és un encert d'aquesta junta directiva i nosaltres pensem que podem arribar una mica més enllà. Aquest projecte el que fa és integrar i ensenyar a cantar a nanos dels barris. Nosaltres pensem que això està molt bé, que això tindria que ser una activitat de les administracions públiques, no de nosaltres. Jo no entenc que el Barça o el Joventut Badalona facin això al barri, sinó que el que fan és els seus socis. Nosaltres pensem que en aquesta línia el projecte precisament és fer soci aquests nens. Com que són cantaires, fer-los soci cantaires són 10 euros. Doncs integrem aquests 350 nois a la vida social d'una associació del barri. Aquesta és la nostra proposta pels cors. Els excantaires, l'Orfeó Català tindrà el cor sènior. Això probablement donarà sortida o solucionarà un dels problemes que actualment es troben els cantaires quan són convidats a sortir. I què faig? Si a mi m'agrada seguir cantant, però no puc seguir cantant. És curiós, i és indicatiu més que curiós, mirar quants socis excantaires, com es diuen ells, o quants excantaires del cor segueixen sent socis. Hi ha un grup a Facebook molt gran, i si mireu quants, doncs realment n'hi ha molt pocs. Mireu, el carnet que teniu vosaltres, hi ha dos números. Un número que és el número de soci de veritat, el que ens importa a tots. Ostres, jo soc un soci molt antic i tinc un número molt baix i no sé què. I un altre número que és un frau de Millet, o és part del frau de Millet, que manté aquesta junta directiva, que és el número acumulat de socis. Segons aquest número, per exemple, en el Barça jo seria el soci 850.000. Per això no li importa a ningú quants socis hem estat